Doncs els mitjans, a veure, tenen un paper molt rellevant dins d'aquest ecosistema, diguéssim, que és la comunicació de cara a la gent. El problema és que els mitjans crec que fins ara no ho han vist com un tema que pot ser prou interessant com per informar a la gent, i crec que se'ns ha de fer veure, perquè formo part d'un mitjà, que la gestió dels residus és un tema molt important, bàsic. De fet, ja no només per la pròpia gestió del que ens surt de casa, que allò d'alguna manera s'ha de reaprofitar, sinó també de cara a la sostenibilitat del planeta en un moment que estem en una emergència climàtica, ja vivim dins, i que la revalorització dels residus serà molt important. Llavors, jo crec que la conscienciació ha de començar pels mateixos mitjans, d'autoconscienciar-nos, a dir, això és un problema que n'hem de parlar més i hem de fer més pedagogia a la gent, perquè és un tema molt important de cara a això que us deia de l'emergència climàtica també. Aquí potser distingiria entre mitjans locals i mitjans nacionals, per dir-ho així. Els mitjans locals crec que sí que sempre han tingut una sensibilitat més important per a aquest tema, perquè al cap i a la fi és un tema que sol ser competència dels consells comarcals, dels ajuntaments, un tema de proximitat que se'n diu, i que els ciutadans formin part del seu dia a dia, i aquests solen ser temes dels quals els mitjans locals en informem més. En canvi, els mitjans nacionals potser falta que hi entrem també d'una manera més decidida en fer temes més generals. Doncs tu dius, de quins temes falta parlar més? Clar, és que se n'han fet moltes de campanyes per insistir en el reciclatge, que això és una cosa que ens convé, i encara veig que a la gent li falta molta consciència. Potser en aquest cas els mitjans, com deia abans, som una baula d'aquest ecosistema, però potser també n'hi ha d'altres, com les escoles, que s'hi hauria de fer, o no sé si se n'hi fa prou insistència perquè siguin els mateixos nens que a casa diguin als pares: escolteu, que aquí no ho fem bé, això, de posar cada residu allà on toqui.